Gabon, graziatik. Dakizuen ez erreferenduma iristeko oso ordu gutxi falta dira ja, eta ba, gaur arratsaldetik, ostiral arratsaldetik, ja, ba, milaka lagun daude ez razien baizik eta Katalunia osoan beraien bozkalekoak izango direnak zaintzen. Gu grazian egon gara, eskola ezberdinetan egon gara, eta jendearekin hitz egin dugu pixka eta azaltzeko ba, nola bizi dituzten ordu hauek, eta nola defendatzen ari diren beraien eskolak, eta batez ere nola ze eufemismoarekin adiriren erabiltzen, noski, ezin dute erreferendumaren antolakuntzan inolako laguntzarik eman, eta berez oso kontzeptu interesgarrien bidez azaltzen ari dira egitarago guztia. Eskolak babesten ari direnak ja bertan daude, berez igande goizaldera arte egongo dira hor, ikusiko du botako dituzten edo bertan geldituko diren, eta bueno, hori xe da beraien asmoa, ez? Mantentzea eskolak zabalik egon arte eta boto eskubidea bermatuta egon arte. Bueno, aquest cap de setmana és primordial, que hem estat esperant això durant, des de fa 10 anys. Vull dir, va ser el 2005-2006 que van ser les primeres manifestacions a favor de tenir un referèndum, i ens ha costat a la gent mobilitzar-nos tant, de tal manera, amb totes les manifestacions massives, pacífiques i democràtiques que hem fet, per arribar avui a dos dies del referèndum vinculant i oficial que ens ha convocat el Parlament de Catalunya. Estem superanimats. Bueno, jo crec que guanyarem. Estic bastant segura que la gent està molt motivada, que vol sortir, vol votar. És per això que estem aquí, bueno, estem aquí celebrant sí, la festa d'inici de curs, això. Però tots estem pensant també en el diumenge i en poder votar i decidir el futur de Catalunya. No teniu por? Gens, aquesta gent sembla que tenen por? No, no. No, jo crec que ja hem passat aquest moment, que ja... És que no pots viure amb por. Tinc un amic que diu, tu pots decidir... No pots decidir com mors, però sí que pots decidir com vius. I hem decidit viure, doncs, sense por. Doncs aquí hi ha moltes activitats. Ara estem fent un sopar popular, després farem un cinefòrum aquí a l'aire lliure. També demà hi ha planejada, doncs... planejades diferents coses, com poden ser, em sembla que hi ha un taller de bastons, hi ha, no sé si hi ha algun debat, hi ha jocs pels nens, hi ha tota mena de coses que faries amb una, això, festa d'inici de curs. I bueno, i estarem aquí tota la nit perquè, bueno, és divertit, doncs, fer això de festa de pijama a l'escola, i estarem aquí, doncs, i el diumenge, doncs, diuen que hi ha activitat sorpresa. Que tots sabem el que és. Ets mare o professora? No, no sóc ni mare ni professora. Jo visc al barri i jo no puc votar perquè no sóc ciutadana espanyola. Això és una de les grans ironies, que per votar en aquest referèndum per la independència de Catalunya has de ser ciutadà espanyol, i no ho sóc. Però els meus dos fills grans sí que ho són i sí que voten aquí. I per això, doncs, és l'escola del barri, és l'escola on votaran els meus fills. Bueno, han vingut a uns Mossos i ens han preguntat quina era la intenció, els hi hem explicat i tot, doncs, cordialment, no hi ha hagut cap problema. No s'han identificat nada? No, no han dit res, no han dit res. Només volien saber que no hi hagués cap problema i les intencions i el que anàvem a fer, una mica la programació també. Des del Comitè de Defensa del Referèndum de Gràcia s'ha centralitzat tots la defensa dels col·legis, dels col·legis electorals de Gràcia. Llavors, aquí estem davant del casal d'avis de Siracusa, i la qüestió és que aquí la directora del casal no ha volgut donar les claus, llavors estem defensant el col·legi des de fora, evitant que vinguin a presentar-lo a la policia. Hem organitzat la primera trobada de veïns i veïnes de la plaça del Poble Romaní i Rodalies, i llavors en aquesta primera trobada hem organitzat tot d'activitats per demà, estarem aquí tot el dia i demà també ens quedarem a dormir. I tota la nit, exacte. Hasta las 6? Sí, bueno, fins que obrin el col·legi i entrem a votar.